Molt bones. A veure, en aquesta ocasió us volia ensenyar en el vídeo l'última màquina que he modificat. Això és una photoplay, tal com explico a la pàgina web. Val? Aquest vídeo és bàsicament de suport per al document que hi ha a la pàgina, que explico doncs, en detall com l'he feta i us dono alguna idea perquè vosaltres podeu fer el vostre projecte. Penseu que els mobles aquests photoplay doncs, són molt interessants per fer una màquina d'aquestes multisistema, amb emuladors o amb alguna placa d'aquestes jamma, si convé, amb multijocs, en fi. La idea no és conservar l'estètica, o sigui, l'estètica original sí, evidentment, però utilitzar aquest moble que és petitet de tamany i és versàtil, doncs utilitzar-lo per fer una màquina dos players, un player o el gust de cada un. A veure, aquesta màquina en concret té una safata petitona, com explico a la pàgina, però aquí podeu veure la meva mà. Però si ho muntem bé i ho distribuïm bé, en tenim per fer dos players. Val? Llavors, com que lògicament faltaven botons, jo els he ubicat en el lateral de la màquina. He ubicat en aquest el player 1 i he posat el de moneda, el de start i tres botonets per fer funcionar el Windows. Val? I llavors en aquí doncs, dos botonets per al segon player. Això cadascú s'ho pot muntar una mica com vol, que és el bo d'aquestes màquines, que són molt versàtils i pots fer-hi moltes coses. Val? I on aquí, concretament, el que he fet és posar un ordinador amb dos discs durs. Aquesta tapeta, que originalment és la que porta el calaix de recaudar monedes, sincerament no és massa pràctic, perquè és un calaix llarg que tampoc ens serveix de massa res. Però si feu, jo per exemple, doncs us explico el que hi he fet perquè és bastant útil. Hi he posat un parell d'imants a cada costat, un parell d'imants petits, l'he tallat de lo que és el calaix i ara simplement és una tapa. Val? Jo l'estiro, trec la tapa, i aquí dins hi tinc doncs, el que són els comandaments principals de la màquina. L'interruptor d'engegada, aquest vermell, un interruptor derivador d'un disc dur o l'altre, perquè amb un sol ordinador faig anar dos discs durs, un configurat amb Atocera i l'altre amb Windows amb els jocs. Aquí hi ha un potenciòmetre de volum i el botó d'engegar l'ordinador i un USB per poder doncs, introduir jocs o el que sigui. Ara obriré i provarem primer l'opció de Atocera. Jo poso el selector aquest en la posició primera, engego l'ordinador, ja l'ordinador se'ns engegarà amb Atocera. Val? Atocera és ideal, doncs, depèn de la versió que tinguem descarregada o si sabem més o menys, però per un usuari mitjà que no domina massa el tema de la programació amb Atocera, es troben packs molt correctes amb consoles clàssiques. Jo aquest l'he fet servir doncs, bàsicament per això, per Mega Drive, Super Nintendo, 16 bits, 32, Neo Geo, Arcade, val? Tot el que és la versió clàssica. I llavors he reservat el Windows doncs, per jocs més potents gràficament, que també n'hi ha molts, i els jocs que hi ha que també hi ha la seva versió en consola, però en PC és més pràctic també a l'hora d'endollar-hi el que són els sticks i tot això. Val? El bo d'aquestes màquines és que cadascú pot fer el seu projecte perquè realment es poden fer moltes i moltes opcions i, com us he comentat abans, doncs queda en un moble bastant reduït que és molt pràctic. Val? Ara aquí hi hauria doncs, Atocera amb tot el que això comporta. Jo en aquest cas tinc una versió bastant completa amb molts jocs de tots els sistemes d'aquests. Llavors ara ho tancaríem i posaríem la versió Windows, més que res perquè us vull explicar una cosa de la versió Windows. Ara aquí, inclús aquest botó, això és bo, és un botó d'aquests de normal i corrent arcade amb llum, que és molt bo doncs, posar-lo, per exemple, connectat a la font d'alimentació de l'ordinador, perquè així sabem quan està funcionant l'ordinador com no. Ara no sé si us heu fixat, ja s'ha parat, vol dir que l'ordinador està parat i jo puc fer el canvi de disc dur correctament o parar la màquina inclús. Ara tornem a engegar amb posició Windows. Veieu, ara està encès perquè l'ordinador ja ha rebut corrent d'encendre's. Això simplement s'ha de connectar, també ho explico a la pàgina, s'ha de connectar el que és el canal de llum, que sol ser de 5 volts, a la sortida de la font, a qualsevol cable vermell i negre, i llavors el de la pulsació el connectaríem en l'interruptor general d'engegar l'ordinador. Faríem un pont i el connectaríem en allà. Veieu, ara ja està, s'està obrint en posició Windows, aquí sí que necessitarem forçosament d'una rateta, bàsicament per poder mandar en els menús o si hi ha algun problema. Una rateta d'aquestes inalàmbriques que va superbé, inclús tenim el seu conjunt, el teclat, per si necessitem alguna cosa. Tot i que el teclat, quan estigui tot configurat, ja no el necessitarem.
Val, ja tinc el Windows obert i aquí, doncs bé, jo ja he gravat uns quants jocs doncs, que m'han semblat correctes, però que evidentment això va al gust de cada un. També és molt interessant el CoinOps, que el CoinOps també és un multiemulador d'aquests fet per Windows, que en aquest cas jo l'he fet servir per als emuladors de Dreamcast i de Wii, que també me'ls accepta. I el que us volia presentar és això, és un programa que es diu Xpadder, que és molt i molt pràctic a l'hora d'enllaçar un teclat, o sigui, uns sticks. O sigui, aquest programa, per entendre'ns bé, és un programa que el que ens permet és, amb l'estic, doncs, agafar ordres del teclat. Clar, molts jocs dels moderns d'ordinadors sí que venen preparats ja per joysticks i ens agafarà directament l'estic, però n'hi ha molts que no. Molts dels antics el que fan és, bueno, per no tenir problemes, podem configurar-ho amb teclat i llavors, amb el programa aquest, configurar-li les ordres. Per exemple, aquí iries donant i faries, no sé, pujar, se t'obre un teclat virtual i li dius la tecla que tu vols. Això és interessant, eh? Llavors el que hauríem de fer simplement és, aquí amb els perfils, doncs crear un perfil nou, o obrir-ne un si en tenim algun d'obert, per exemple jo l'obriré, i obriré doncs el de, no sé, Double Dragon, per exemple. I ja se m'aposarà el que jo tinc gravat per Double Dragon. Val, molt important no embolicar-nos ni aquí, que és amb comandaments, ni aquí baix, que són amb altres opcions. Bàsicament es tracta de crear un perfil nou amb els mandos que tenim, que això és fàcil, es fa a través del menú, el menú aquest d'aquí de l'eina, i llavors guardar els perfils. Nou, obrir, guardar, tal, amb el nom que vulguem, i podem fer un perfil per cada joc, i així ja no hi ha problema. Val? Bé, bàsicament, ja et dic, hi ha moltes maneres de fer-ho, depenent de l'aparició que tinguem i del nostre coneixement informàtic, però vull dir que és un sistema, aquí bàsicament faig aquest vídeo perquè ho agafeu d'idea i per complementar el reportatge de la web. Val? En fi, és una opció molt bona, jo us ho recomano, i simplement amb jocs de PC n'hi ha que sembla que no, que a vegades els que venim de consola doncs, tendim a pensar que el PC no és gaire bo per tema arcade, doncs realment hi ha jocs molt i molt xulos. Eh? Vinga, que vagi molt bé, adeu.